Avui en dia, la sensació de falta d'aire pot significar un repte i una limitació particular sobre el dia a dia i la mobilitat, tant si es pateix com si s'està a càrrec d'algú que ho fa. No obstant això, tothom pot fer alguna cosa per millorar aquesta situació. I a partir d'aquesta idea, neix Calma. A través d'experiències i coneixements compartits per part de pacients, cuidadors i professionals de la salut, aquest programa ha sigut co-creat per poder adreçar-se a les necessitats específiques de cadascun d'ells. Calma té dues parts. Aula Calma, que consisteix en una sèrie de tallers participatius per a pacients amb disnea i els seus cuidadors, on aprendre com viure millor amb la falta d'aire i les crisis que en poden derivar. I Calma Coaching, un procés de reflexió que té lloc després d'una hospitalització on aprendre amb suport professional a estar millor preparats cara al futur. A més d'altres detalls sobre el programa, en aquesta pàgina web s'hi poden trobar eines d'ajuda per viure millor amb la sensació de falta d'aire, experiències i consells d'altres pacients i cuidadors, i tota la informació necessària per participar als pròxims tallers d'Aula Calma. Ara, respira fons. Et donem la benvinguda a Calma.